drets socials. Moltes gràcies, presidenta, diputats i diputades, senyor Moreno. Estem treballant des del departament, com ja hem comentat altres vegades, perquè al gener puguem tenir aquest contracte programa que ha de donar servei doncs, a tots els municipis de Catalunya. Per repreguntar, té la paraula el senyor Raúl Moreno. Consellera, el que sabem cert és que queden poc més de 2 mesos perquè acabi la pròrroga del contracte. És més important, no perquè és la vida en un moment de concreció bola de dones, de serveis de dones, van posar a Munic i els ajudaven. Portem moltes setmanes i milers de tranquil·litat. Vostè, doncs, amb el club de jugar, dir que, sisplau... Sandra, té la paraula. Exactament, que comparteixo les... ...de drets socials. Moltes gràcies, presidenta. Senyor Breno, sap perfectament que comparteixo les seves paraules, que la voluntat del departament és poder aprovar aquest contracte programa. Només unes dades. És veritat, el contracte programa que tenim en aquests moments és del 2016 al 2019 i el pressupost d'aquestes anualitats va ser gairebé de 1.000 milions d'euros. A posterioritat es van fer 2 pròrrogues, per tant estem en pròrroga, de gairebé més de 500 milions d'euros i després es van aprovar diverses addendes de 53 milions d'euros. Per tant, el Departament de Drets Socials i els anteriors departaments estaven plenament compromesos en aquesta aportació als municipis. Sabem que les competències bàsiques dels serveis socials són municipals i aquestes s'han de fer justament amb l'aportació de la Generalitat. Més del 60% hauríem d'aportar nosaltres a la Generalitat en serveis bàsics, serveis delegats i serveis diversos. Estem compromesos, estem treballant des del primer dia i vostè sap que estem treballant des del primer dia amb les entitats, ens hem reunit amb les entitats municipalistes i estan treballant a nivell tècnic. No és un tema senzill, vostè ho sap, és un tema pressupostari, però no només un tema pressupostari de les finances de la Generalitat. Vostè sap que els serveis socials, igual que els serveis de salut, estan infradotats, estem infrafinançats. Si tinguéssim els diners que ens pertoquin i que recaptem com a ciutadans, segurament no tindríem aquestes dificultats. I vostè ho sap. Vostè sap que aquest és un dels grans problemes per acabar-nos de posar d'acord amb les entitats municipalistes. Per tant, estic convençuda de que no ens posarem d'acord en temes de la independència, convençut encara que crec que no és impossible. Però, sisplau, ajudi'ns a tenir els ingressos necessaris per poder fer front a les necessitats dels nostres ciutadans. Nosaltres, com a departament, ens comprometem a agilitzar al màxim com estem fent. Estem treballant incansablement per poder aprovar aquest contracte programa. Ens som conscients d'aquesta doble pròrroga d'aquests anys i, per tant, esperem que a principis de gener doncs, puguem signar aquests convenis. Són 106 convenis amb municipis de més de 20.000 habitants o amb els consells comarcals. Vostè sap que no és una tasca fàcil. Les necessitats dels ciutadans de tot Catalunya són diferents i, per tant, els convenis també són diferents. I referent al que comentava sobre feminismes, també sap que el departament doncs, s'ha fraccionat i hi ha algunes competències que ja no són competències del Departament de Drets Socials. I ens ho diu i recorda sempre. Gràcies, conseller.